Hola, vaig dir que li donéssiu voltes de qui interessava més la República Catalana, si el Junqueras o el Puigdemont. Puigdemont diuen que ens va trair, que és un vividor, alguns hi diuen fins i tot Fuigdemont. Analitzem-ho. I m'agradaria que quedés clar una cosa abans. Jo sóc de tothom que vulgui la República Catalana, siguin del partit que siguin, perquè no sóc de partits, sinó de persones. A mi l'únic que m'interessa és la independència, el seu procés constituent, la Constitució catalana, la República Catalana i després descansar. Per analitzar el president, primer explicaré el que vaig percebre en primera persona abans de que es fes el referèndum. Vaig tenir l'ocasió de parlar amb el president, amb el programa Jo Pregunto, i li vaig dir a la cara: "President, tiri endavant, per molt cants de sirenes interns i externs que rebi. Si vostè tira endavant, el poble el seguirà." Quan vaig dir interns, amb la cara, ell pagava. Era com un uf, si tu sabessis. La meva dona, per rematar, li va dir: sí, tiri endavant ja i aconseguim la república, que vull recuperar el meu marit." I ell va dir: "La meva dona diu el mateix." I va replicar la meva dona: "Sí, però vostè cobra per fer-ho i el meu marit no." Seguidament, ella em va dir: "No saps, noi, les ganes que tinc de deixar-ho tot i anar a Girona, amb la meva família, però abans he de fer la feina que cal fer. Quan tinguem la república, ja descansaré." Vaig percebre que el tema de la república s'ho prenia com una alguna cosa molt personal, un objectiu, és allò de he d'aconseguir-la. Quan una persona creu en alguna cosa fermament, poques coses poden fer que es tiri enrere. I jo el vaig veure molt, molt decidit a tirar pel dret. I aquesta és la meva experiència amb el president i la meva percepció, clar. Ara explicaré l'impressió d'una senyora de la mina que va fer una de les preguntes en directe en el Jo Pregunto, la Paqui. El president, en directe, es va comprometre a anar al seu bar i de parlar amb ella sobre el problema d'un edifici, l'edifici Venus, un edifici amb ruïnes. La Paqui estava convençuda de que no vindria. Va dir: "Bé, estarà com más, enviarà un tècnic o un secretario, ja veràs, para quedar bien, però no, no vendrà." Al cap d'uns 3 mesos i mig, em truca i em diu: "Xavi, Xavi, que me han llamado de parte del presidente que viene a verme en el bar." Dic: "Ostres, Paqui, pues me n'alegro molt, ja em diràs com t'ha anat." I va anar el president i va parlar amb la Paqui. I després van quedar la Paqui i jo. I el primer que em va dir la Paqui, el primer que em va dir, me'n recordaré sempre, i ella no és indepe, ni creu en els polítics, és només demòcrata i a favor del dret a autodeterminació, em va dir: "Xavi, a Puigdemont se lo van a cargar." Dic: "Ostres, Paqui, però què m'estàs dient? Què vols dir que se lo van a cargar?" Diu: "Que se lo van a cargar. Que el sistema, que el poder, que els partits no les interessa un tio així, con tanta humanitat i bona persona. Que se lo van a cargar políticament. Se lo van a quitar d'encima." Em diu: "Mira, viene al bar. Y en vez de darme una charla, me pregunta cuál es el problema. Y me deja hablar sin interrupciones. ¿Me escuchó?" Y cuando acabé, pensé: "Bueno, ahora me va a soltar el rollo de que ya miraremos a ver qué se puede hacer." Y va el tío y me pregunta: "¿Que cuál creo yo que puede ser la solución al problema?" Ahí sí que ya me descolocó. Lo que nosotros hemos pedido en infinidad de veces a secretarios, a técnicos, me lo está pidiendo el presidente. Xavi, que es muy majo, que este tío quiere cambiar las cosas, que no es político, que se lo van a cargar. Clar, no era algú indepe que em deia això. En canvi, jo notava que estava preocupada la Paqui i li tenia una estima especial al president. Tot això dona molt que pensar. Però seguim amb més percepcions. Algú important de la CUP, prou important, va dir-me que la CUP feia propostes inacceptables per a algú que es considerés de dretes. I ho feia expressament. L'estratègia consistia en que Junts per Sí, precisament la part del PDeCAT, es baixés del carro i que digués: "No, això no pot ser." I així tenien l'excusa de que en 18 mesos doncs no es podria fer la independència. Però és que el president deia: "Això és el que vol la CUP? Això és el que necessita? Endavant." D'aquí la frase de que Puigdemont és de la CUP, però que encara no ho sap. Més percepcions. Algú d'Esquerra Republicana, una bona trajectòria, en un acte em va dir: "Ostres, Puigdemont cada dia em sorprèn més. És més d'esquerres que alguns de nosaltres."
aquesta mateixa persona, quan li vaig dir a la cara, escolta, per què no intenteu que la Colau defensi la República Catalana? O Podem? No està molt allunyada de les vostres idees. Si Comuns i Podem apostéssim per la República Catalana, es podria donar un 60% a favor del referèndum? Ella em va respondre, deixa. Ells ja tenen els seus votants, no barregis. En canvi, ara sembla que és la manera d'ampliar la base. La base republicana o autonomista? Com canvien les coses, veritat? Els indepes de tota la vida defensant federalisme i els que defensant autodeterminació defensant la República Catalana. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Bé, si analitzem tot plegat, les percepcions i impressions, no només meves, tot apunta a que Puigdemont anava totes per declarar independència. És possible que la figura de Puigdemont i la seva manera de ser fos una amenaça, no només per l'estat espanyol, sinó per a tots els que no volen canviar res, que vol tot segueixi igual? Recordeu que la Paqui ho tenia clar. Se lo van a cargar. A veure, mirem. Marta Pascal va insinuar fa temps que la propietat de JunsPerCat era del PDeCAT. Quan va ser ell el president que va salvar el PDeCAT fent JunsPerCat, perquè si no el PDeCAT hagués quedat enfonsada i Esquerra hagués guanyat les eleccions de carrer. Fixeu-vos que ara li estan dient des de Waterloo no es pot fer i que volen que deixi l'acte de diputat, el que suposaria la seva mort política. Per què el PDeCAT li té tanta por? Per què no el van investir? S'hagués pogut fer. Ara hem vist la reacció del Tribunal Constitucional sobre la investidura telemàtica. Però llavors, per què no es va fer? Que després haguessin dissolt el Parlament i dir no pot ser president? Sí, segurament hagués succeït això. Però és que la imatge d'Espanya internacionalment hagués quedat molt més empitjorada, més del que ho està fent i molt bé el Borrell. Hi ha uns partits que es van presentar per teòricament defensar el mandat de l'1 d'octubre. Per això els va votar la gent. Però després no se'l volen jugar per por a la presó. Home, si et presentes per diputat i uns estan a la presó, doncs ja saps el que hi ha, no? I si no, no et presentis. En realitat, per anar bé, hauríem de ser tots a la presó. Ara dieu, bueno, però és que el Puigdemont va prometre que tornaria i no va tornar. A veure, tornar aquí sense ser president és un suïcidi, la veritat. Calia investir-lo a distància i després haguéssim vist si hauria tornat o no. Sincerament, penso que el president és d'aquelles persones capaces de sacrificar-se si creu que podem aconseguir una república catalana, però que mai sacrificarà a gent innocent per aconseguir-la. I aquest és el problema. Aquest és el problema. Que a vegades, per no arriscar-se, després es produeixen autèntics genocidis. Perquè els que ens diuen nazis i que no ens paren de repetir que som supremacistes, al·legant que els tindríem marcats i marginats, és el que ens farien ells a nosaltres, o el que ens volen fer. En realitat és la seva projecció. El president, el dia de la declaració, va rebre una trucada. Una persona que era allà al davant va escoltar com el president responia «No puedo cargar con muertos en mi consciencia». Què hagués fet un dictador? Com diu La Vanguardia, que volia morts el dia 1 d'octubre. Pues hagués fet tiro pa'lante, morts, però independents. Què va fer ell? Marxar i provar altres camins. A veure, fa temps, per TV3 vaig veure una entrevista al expresident d'Eslovènia. Quan li pregunten per als morts, diu això. Ah, no. Li pesen per això en la consciència els morts de la Guerra dels 10 dies? Sí, segur. Tota víctima humana està de més. És innecessària, és tràgica. Quan hi penso, el que m'ajuda és que aquella guerra no la vam començar nosaltres. No vam començar aquella agressió. Ens vam defensar. I tota guerra és un gran mal. Hi ha víctimes, també. Per sort, no n'hi va haver moltes de víctimes. Jo no veig Puigdemont carregant amb aquesta culpa tota la vida. Ho sento, però és així. És ben cert que els morts, en cas de produir-se, no serien per culpa seva. Només faltaria que el que dispara fos la víctima i el que rep pacíficament el botxí. Encara que des d'allà són capaços de tot, eh? Però en Puigdemont no seria el culpable, sinó el responsable. I tampoc, perquè si ell al rebre la trucada hagués dit «Catalans, m'han trucat i m'han dit que si tirem endavant hi poden haver morts, què voleu fer?», la gent, moltíssima gent, haguéssim sortit al carrer a defensar la República pacíficament. Per tant, cadascú de nosaltres haguéssim triat fins on estàvem disposats a arribar. El fet
de decidir per nosaltres és l'únic que li puc retreure. Això i creure que quan va fer la suspensió, Espanya realment negociaria un referèndum d'autodeterminació. Sembla mentida que encara no sapiguem quin llenguatge gasta un estat que és capaç d'inventar-se notícies falses. La nostra suspensió, esperant el suposat diàleg, va fer que ells s'anessin preparant pel 155 i després tenir-ho tot a punt. Per això jo crec, o vull creure, que el president el van enganyar. Però no només els d'allà, prometent negociació, sinó també els d'aquí. És a dir, des d'aquí es deia que tot s'estava fent i que tot ho teníem preparat. Però en realitat no s'estava fent res, res més que el referèndum. Qui portava les estructures d'estat? La Hisenda Catalana, el Santi Vila i membres de l'ANC es reunien periòdicament. Per què ningú va dir, nois, que això està aturat? Hi ha un moment que el president, quan veu que tot el que esperava que estava fet, no estava fet, li diu a la Carme Forcadell, no podem seguir, Carme, no tenim estructures d'estat, no tenim diners, no podem seguir sense aquests mínims. Així doncs, el president era partícip de l'engany o va confiar en gent que no hi havia de confiar? Si ens fixem en els missatges de Signal entre Puigdemont i el Comín, hi ha una frase que per mi és demolidora. Quan diu, els nostres ens han sacrificat, almenys a mi. I diu, els nostres, no els teus, perquè el Comín és d'esquerra. Això vol dir que el PDeCAT i l'esquerra estaven d'acord amb això. La CUP no. La CUP no, perquè recordem que volia investir Puigdemont de totes totes. Han fet un intercanvi. És, oblideu-vos de la República Catalana i sacrifiqueu Puigdemont i els deixarem sortir i recuperareu les institucions? Es pot intuir en el missatge quan ell diu espero que sigui veritat això i que deixin sortir els presos. Però els presos no han sortit. I no oblidem que no és el primer cop que deixen amb el cul a l'aire a un president de Catalunya a canvi de... Recordem-ho, tinguem-ho ben present. Quan tots es volen treure de sobre Puigdemont, no serà, No serà perquè, com diu la Paqui, realment ho vol canviar tot. I vol donar al poble les rendes de Catalunya? On quedarien els partits convencionals i els polítics de tota la vida si el temps d'aquests ja ha arribat a la seva fi? Els catalans el dia 1 d'octubre van demostrar que eren capaços de desafiar tot un estat. Ens frenaran uns partits autonomistes de fer el país que volem? És potser d'això del que tenen por? Que el president ens porti a poder decidir sobre tot? El president no només ha de lluitar contra un estat espanyol totalment embogit, sinó també contra una esquerra dolguda perquè totes les enquestes la feien guanyadora i un PDeCAT que vol tornar el peix al cove clarament. Per això, possiblement, el president cada cop està fent més neteja del PDeCAT perquè no vol ningú del PDeCAT a les seves files. El resultat final és tal com havia dit la Paqui. Se lo están cargando, se lo están quitando de encima. Perquè no interessa un president que sí que vol fer un procés constituent retirar-se i deixar en mans del poble un nou país. Hi ha una altra teoria, la del directe 68 amb el David Reventós al capdavant, que diu que Puigdemont i tots els partits independentistes són infiltrats espanyols i que estan només per frenar la independència. És una teoria que cadascú pensi el que vulgui. Però permeteu-me dir el que penso jo. I em puc equivocar? Evidentment que em puc equivocar. Però jo crec que quan van posar Puigdemont de president, el Mas i el Pujol es pensaven que el podrien manipular com volguessin, que seria un titella més. I Puigdemont va demostrar que no, que ell de titella res, que ell actuaria segons el que cregués. A veure, si era un infiltrat, hagués convocat eleccions. Es retira a Girona com volia fer i a viure que són 3 dies. No crec que hagués anat més enllà. Per què deixar la família i viure en l'exili? La gent, sí, hagués cridat, ens haguéssim empipat i haguéssim dit covard, per què convoques eleccions? Però és que la gent oblida molt ràpid, Al poc temps Puigdemont quedaria en l'oblit. I amb una pagueta. Per què complicar-se tant la vida? Puigdemont sap que només quan hi hagi una república catalana podrà tornar a Catalunya. Per tant, el més lògic és pensar que els més interessats a fer efectiva la república catalana són els exiliats, ja que els presos són hostatges, no són lliures. Però els exiliats sí. El president ara està buscant totes les fórmules per poder tornar. El Consell de la República és la seva idea de crear una comunitat de la República Catalana virtual i que l'estat espanyol doncs, no pugui posar-hi cullerada. No és una mala idea, i tant que no. Però potser sí que està mal explicada. El temps dona i treu raons. El que tenim ara
és un president que vol la immunitat per poder tornar i per posar encara més entredit la justícia i el Parlament Europeu. El que sí que veig molt clar, molt, molt clar, és que si no es resol ràpid el tema de l'efectivitat de la República Catalana, Puigdemont quedarà en l'ostracisme. I això és el que crec. Clar, si vosaltres em dieu, cal confiar cegament en el president, us diré que mai es pot confiar cegament en ningú. Si em pregunteu, tu confies en el Puigdemont? Us diré que estem obligats a confiar-hi. Què és el que ens queda, si no? Aquí al Parlament es veu clar l'autonomisme. L'Estat controla la justícia, les forces de seguretat, l'economia, tot, absolutament tot el que es necessita per poder ser independents. Malauradament, la gent necessita líders. Jo no puc mobilitzar la gent, bé, ni jo ni ningú del carrer. No tenim altaveus, no tenim el quart poder que fa que existeixis o no. I sense visibilitat no pots mobilitzar la gent del carrer. Per molt organitzat i planificat que tinguis les coses, la gent no es mobilitza, no surt per si sola. Sempre espera que aquests referents donin el pas. I ara, voldria enviar un missatge al president. President, no és moment de partits, sinó de Catalunya. No necessitem bones paraules, sinó fets. És el moment d'esvair els dubtes i demostrar si vols ser un súbdit espanyol o ser la persona que molta gent de Catalunya esperem que sigui. No ens decepcioni, perquè no ens ho mereixem. Vam defensar les urnes per un objectiu. Un objectiu que ara sembla oblidat per als que ens van empènyer i els que ens van prometre un nou país. Ara ens sentim orfes. Possiblement el temps dels partits polítics ha arribat a la seva fi. El viure de la política. A Catalunya hi ha una societat moderna, culta i preparada. I que ara ens veiem obligats a votar en unes eleccions generals per bloquejar Espanya i que així no guanyin els altres, si n'és de trist, això. Perquè confiança en els partits, cap ni una. El que volem molts és participar ja en el procés constituent i votar en una Constitució catalana. I no entendre això és no entendre per què vam defensar les urnes el dia 1 d'octubre. Fa poc ha sortit la notícia que un grup alemany, el parlamentari, el Die Linke, portarà el tema català a l'Europarlament. Aquesta tasca, president, l'ha fet la gent d'un Plim Lledoners. Gent que pagant de la seva butxaca els viatges sense cap ajuda està internacionalitzant el procés. En diferents localitats d'Europa, gent del carrer, que durant 8 mesos va estar organitzant actes als voltants de les presons. És que tenim una gent que n'hauria d'estar molt orgullós, però moltíssim. Gent lluitadora, persistent i determinada. President, si vol pressionar Europa, cal fer 2 coses. La primera, l'hem d'investir. I vostè, ser president legítim de Catalunya. Per molt tribunal que digui que no es pot fer telemàticament o que no ho pot ser. I després, vostè demanar la publicació al DOC de la Declaració d'Independència. Acte seguit, com a president ja de la República Catalana, sol·licitar un referèndum. Però no d'autodeterminació, pactat amb l'Estat on segurament ens colarien el tema de la República Federal Espanyola com una opció a triar, sinó un referèndum de reafirmació de la República Catalana, exercint nosaltres com a subjecte polític, amb 2 preguntes. Volem continuar sent una república catalana o volem tornar a ser una autonomia d'Espanya? Evidentment, aquest referèndum hauria de ser mediat per Europa. Espanya ja no té res a dir. Oblidis de negociar amb Espanya. Espanya no negocia, maltracta, escarmenta, conquereix i ocupa. Però no dialoga, mai ha dialogat. Serà la pròpia ciutadania catalana qui triï el que vol. A partir de que vostè faci això, ens toca a nosaltres, el poble, defensar la República Catalana. President, no pensi com a català. No negociaran mai. Si vol tornar a casa seva, no hi ha altres camins. La batalla es juga a Europa. Però perquè Europa ens escolti o fem una situació insostenible en el temps, pacífica, però organitzada i explicada amb un tot o res, al carrer o a casa. O si no, ens hem de buscar un primer zumosol. Però esperar que Europa mogui fitxa per principis democràtics o de drets humans és perdre el temps. Europa només entén de números, de deutes i de factures. Qui els pagui, crec que els hi és ben bé igual. Manuel de Pedrolo, amb el seu llibre Acte de Violència, deia que per fer caure un dictador la consigna és molt fàcil. Quedeu-vos tots a casa. Però clar, no farem res si som mils de persones. Necessitem milions de persones de braços creuats per fer caure el dictador. Li sona, Rita? Si demostrem qui paga les factures, encara que crec que ja ho sap Europa, qui paga les factures, si veuen que creuem els braços
i els números no surten, ho tenim guanyat. President, nosaltres vam confiar en vostè. Ara li toca a vostè confiar en la seva gent. I la seva gent és la del carrer, la del dia 1 d'octubre, no la dels despatxos. Vostè no deu res ni al Pujol, ni al Mas, ni a ningú del PDeCAT. Li deu a la gent que li va donar confiança el dia 21 de desembre. La que va anar a veure-la a Brussel·les. La que no el deixarà sol. No perquè sigui un Masies, sinó perquè és un més de nosaltres. I si ens toquen a un, ens toquen a tots. No hi ha cap reglamentació europea que digui com separar-se d'un estat quan aquest no ho vol. Quins són els passos o els requisits que s'ha de seguir. No existeix una jurisprudència al respecte. Possiblement, després del cas català es farà. Però mentrestant, mentre no hi sigui, cal fer-ho com sempre s'ha fet, i és portant la situació al límit. La nostra miserable vida es defineix de com ens recorden. Tothom sap qui eren Moragues, en Macià, en Companys. Són i seran eterns. Les decisions de persones són les que poden marcar el futur d'un país. I això no es tria. No és una qüestió de casualitat, sinó causalitat. I si li ha tocat a vostè, preguntis el per què. Ha reconegut que es va equivocar i a res humà, però perseverar és diabòlic. Encara és a temps d'esmenar l'error. Faci el que li dicti la seva consciència. Podem perdre, sí, és veritat, podem perdre, i està molt pitjor. Però podrà viure pensant, i si haguéssim guanyat? Moltes gràcies.